La vaga de metro a Barcelona, convocada per dilluns i dimecres de la setmana que ve coincidint amb el Mobile World Congress, es manté. Els treballadors han votat en assemblees al matí i a la tarda rebutjar l'última oferta de la companyia, que passa per un increment del sou i reduir la temporalitat. En tots dos casos, el rebuig ha estat rotund. Cap treballador ha votat a favor de l'oferta de TMB. Per l'Ajuntament, l'oferta és raonable i demanen als treballadors que reconsiderin la seva postura. Quina de les dues parts té raó? És difícil de saber-ho, però ara veurem quins són els arguments d'uns i altres. Comencem amb Òscar Sánchez, del sindicat CGT del Metro. La vaga, efectivament, és definitiva? Sí, a hores d'ara ja ens sap greu a nosaltres, almenys, però és definitiva. Nosaltres fa molt de temps que venim avisant que ahir era l'últim dia de negociació, perquè el compromís dels representants dels treballadors era que l'assemblea d'avui decidís el que s'havia de fer. Fins ahir vam estar esperant, fins a l'últim moment, ens van fer les aportacions que ens van fer i avui ja acabo de dir quin ha estat el resultat. Què els haurien d'oferir TMB per desconvocar la vaga? Perquè s'està parlant, per exemple, a raó de 50 per any, arribar fins a l'ampliació a temps complet de contractes de 250 contractes. Això en principi sembla prou important. Bé, serà important si no es diu que estem parlant de 250 treballadors d'un total de treballadors afectats per la precarietat a Metro del voltant d'unes 600 persones. Sí, bé, serà important, però nosaltres el que aspirem és a normalitzar la situació que estan patint aquests treballadors amb un contracte precari en una empresa que s'alimenta de diner públic. Convocar en ple Congrés de Mòbils una vaga d'aquestes característiques no és d'alguna manera jugar amb una mica d'avantatge? No ho creiem. No ho creiem, tot el contrari. Nosaltres portem mesos avisant de que aquí la direcció de l'empresa ens estava portant descaradament a un conflicte. Fa ja des de mitjans desembre vam avisar a l'Ajuntament que per favor ens escoltessin i intervinguessin en la situació, perquè aquesta direcció, descaradament, per una qüestió de què és el perfil que té, que el seu perfil de relacions laborals no és dialogant, sinó que descaradament ens aboca en un conflicte. Ho vam avisar des de fa moltes setmanes, ningú ens va escoltar i ens ha dut a la situació que estem actualment. Òscar Sánchez, del sindicat CGT del Metro, gràcies per ser al Telenotícies Vespre. Moltes gràcies a vosaltres. I parlem ara amb Mercedes Vidal, presidenta de Transports Metropolitans de Barcelona. Bona nit.